gràcia que hi podia haver, perquè aquestes conductes no ens agraden i no ens agraden perquè afecten a la honorabilitat i a la dignitat de les persones. Per tant, tot això no hi cap en el nostre pensament, no hi cap. I per això som aquí, per defensar-ho, per lluitar i perquè aquest projecte de país que volem construir el volem net, el volem pur, i el volem doncs, amb les persones i cadascú amb el seu rol i que defensa tot allò que cregui amb la màxima llibertat possible. Hola, ANC, Òmnium, AMI, gent des de dir que tiren per deixar la política, que són diputats, gràcies per ser. Mireu, jo davant del que ha passat, he agafat i m'he posat a escriure el que m'ha sortit, vale? La República Catalana que volem fer, la volem lliure de brutícia d'aquesta manera. No la volem així, no. La volem amb dirigents nets, que no embrutin el nostre poble. Demanem prou impunitat contra la vulneració dels drets i contra les llibertats individuals i col·lectives de tots els catalans i catalanes demòcrates, perquè nosaltres en som i ens ho creiem. Tot això és una perversió amb lletres majúscules de la democràcia. És la democràcia pervertida. Nosaltres no la volem, no, aquesta democràcia. Aquesta situació, en qualsevol país civilitzat, hauria provocat, què hauria provocat? Dimissions! Amics, amigues, tot això és inacceptable. El director de l'oficina antifrau, escolteu-me el que us dic, escollit pel Parlament del nostre país. Això és que, això... Treballant per sota. Increïble. Que ho veieu, això? Traïdor! Prou, prou. És molt fort. Per tant, ens prenen el pèl. Ja fa molt temps. No pot ser. Això no pot ser. D'on ha sortit aquest senyor? D'on ha sortit aquest home? De una quilometria. Com és que és allí? I fa temps que hi és. Fa molt temps que hi és. Ho veieu, això? No ho volem. No tenim necessitat de tenir aquesta gent. Un altre, el ministre. No parlem, el coneixem. Un altre, el grup Planeta, que demanen ajuda. Quants planetes hi deu haver? Quants grups planetes hi deu haver? Que hi han col·laborat? Amics, amigues, tot això és massa descarat per quedar impune. Demanem als nostres polítics que sou aquí avui que pressioneu, que el Parlament pressioneu, que el Parlament sí que és nostre. És nostre, de tots els que som aquí. Pressioneu el nostre Parlament. Que donin la cara aquesta gent i que no es quedi com una feina. Que no quedi com una feina. Mira, ja passava. No, no, no pot ser. Que el Parlament actuï, amics i amigues, que actuï. No podem ser més mesells. Companys i amics, defensem el que és més preciós, que és la honorabilitat de la nostra gent, la senzillesa de la nostra gent, la nostra llibertat. Defensem, sobretot, el projecte de país que entre tots volem construir. Amics, amigues aquí reunits, cap a la República, i fora brossa que hi ha al camí, veiem-la tota, ja és hora, és prou. Fora brossa, no volem res de brossa. Embruta, la brossa embruta. I quan una cosa embruta, què té? Sí, la necessitat.
actuïn atemptant amb les llibertats més bàsiques de les persones, que són, ho he dit una vegada, no em pot ser la unitat. Fa molt mal quan hi ha gent no fortalesa i energia com a país. La necessitem. El d'avui és una exposició preciosa. S'ha convocat superràpid i ho hem fet superràpid i hem vingut superdepressa. Per tant, endavant, no vull allargar, però senyors i senyores, amics i amigues, cap a la República Catalana democràtica, lliure i justa. Molt bé. Molt bé.